Molt bé, com és habitual, ens acompanya en esta secció de Festa, Cultura i Tradicions, Vents de Festa, Anna Muñoz. Com estàs, Anna? Molt bé, bona vesprada, bona nit, efectivament. Bon cap de setmana. Sí, en general, no? En general. Bon any, no? Hi ha que estar bé sempre. Com diu el meu amic Toni Pons, de Viena mejor. Molt bé, és fonamental estar bé, però no podíem estar mal en esta gran companyia que tenim avui. Ens acompanya la Regina dels Xocs Florals. En la seva 132 edició, si no recorde mal, ara em corregirà el president. Bettina Wöringer, espero haver-ho dit bé. Bettina, com estàs? Muy bien, ¿y tú? Un plaer rebre't en Revista de Sociedad i Enric Esteve, un plaer també. Igualment, moltes gràcies. 132 edició, president. Efectivament, no t'has enganyat ni el mil·límetre, vamos. Bueno, apuntat-me, m'ho ha après abans d'entrar. Molt bé, Bettina, jo què tinc que dir, però és tot un honor tindre la Regina dels Xocs Florals en el plató de Revista de Sociedad. Muchas gracias a vosotros por contar conmigo. Enrique, una... No és qualsevol cosa, perquè és un càrrec meravellós, institucional, que representa molt bé la cultura valenciana. A mi és un càrrec que m'apassiona, de veritat que sí. I sobretot, Enrique, dels més antics que podem parlar en la comunitat valenciana. Pues, efectivament, així no ho has dit. O sigui, dona compte que aquesta entitat cultural, i antes estàvem comentant amb Anna, té 137 anys, se va fer en 1878. I a més, una cosa que a mi m'agrada destacar, i si m'ho permetixes, ho destacaré, que dona compte que en aquests moments és molt apropiat, no? Els fundadors de l'Orrapenat era Constantí Llombard, que era un home republicà, d'esquerres, no te vaig a dir anticlerical, però gens d'iglesia, Teodoro Llorente, tot el contrari, burgués, capitalista, propietari d'un mig de comunicació, no? I després n'hi ha un liberal, Félix Pizcueta. Bueno, doncs et dona compte que aquesta nit del 31 de juliol de 1878 deixen les idees polítiques a part i es dediquen a fundar l'Orrapenat, no?, per a conservar aquest patrimoni cultural impressionant que té València, Castelló i Alacant, com a mi m'agrada dir, no?, el reine, l'antic reine de València, la comunitat valenciana, no?, i verdaderament és un exemple, avui jo crec que els mateixos polítics tenien que prendre nota i passar a executar-ho ells mateixos en el seu això, perquè l'obligació que té un polític per mi és defendre aquest patrimoni que ens han deixat tots els nostres antepassats i defendre-lo i enriquir-lo i fer-lo més gran, perquè així nosaltres podríem transmetre-lo a les noves futuracions. No tenim per què el poble valencià avergonyir-se de res, som un poble extraordinari. Bettina, subscriu en el CAP. Sí, sí, por supuesto, totalmente de acuerdo. A més, fallera de pro de l'antiga de Campanar. Sí, sí. L'any passat fui fallera major i, bueno, ja ha terminat, no?, perquè ja està ejerciendo mi sucesora, però ha sigut un any fantàstic. Bettina, molt curiós i em crida molt l'atenció, Anna, que una dona de procedència alemana siga Regina dels Xocs Florals, fallera major, efectivament, totalment valencianitzada. Des de l'any 1981 està en València i ha estudiat així a la ciutat de València. Sí, sí. Estuve 2 anys en el col·legi alemán. Y luego estudié la licenciatura de Ciencias Empresariales en la Universidad de Valencia y aquí estoy. Y este carrer crec que ha sigut un poquet una sorpresa. Sí. Que li varen donar a Bettina, diguen, com ella és alemana, però ella és molt fallera, ara anem a fer la Regina dels Xocs Florals. Crec que el seu home té algo que veure. No sé, él dice que no, pero la verdad es que sí. A él se lo dijeron antes que a mí y él tomó la decisión por mí, digámoslo así, pero bueno, yo tampoco habría dicho que no. Estás encantada, estoy encantada. Sí. París, que el Mont Faller está un poco, fíjate, en todas las festas, no como a Mont Faller, sino, o sea, no como a institución, ¿no?, sino de manera personal, individual. Així que el valencià, que li agraden les festes, li agraden totes les seues festes i tradicions. Home, i el valencià de sí, però és que totes les nostres festes és un baúl ple de cultura valenciana, no? I l'Orrapenat, des de l'ego, indudablement, ha caronat totalment al món de les falles. Nosaltres, en el món de les falles, ens sentim perfectament identificats, no? I les falles també en l'Orrapenat, no? D'ahí, o sigui, doncs, bueno, aquesta implicació que n'hi ha, en què, dona compte que aquest any, per exemple, l'Orrapenat va convocar el 114 concurs de llibres de falla. 114! O sigui, no viuré jo tants anys, eh?
O sea, yo me resato, pero yo tampoco. 114 es molt, es lo que estaba comentando, sí. Nana. Esta institución cultural estiguera en qualsevol altre poble de España, les parets estarían laminades de oro, de oro. Y ahí China, pues casi nos toca, o sea, con captar, ¿no? Anar demandant, implorant, o sea, para poder de alguna forma viure, ¿no? O sea, de alguna forma sostener esta impresión en casa que desde ella tiene un patrimonio importantísimo. Bettina, mirant avant, ¿cómo veus el teu any de regnat? Yo lo estoy viendo con mucha ilusión, entonces. Ya estamos preparando, pues claro, la proclamación, el acto del teatro principal, y la verdad es que... Son esos chocs florals maravillosos, es un acte solemne, bonico, junta la corda d'honor, porque Bettina té una corda d'honor, també. Són les dames. Les cor d'amor. Les cor d'amor. Les cor d'amor. Les dames. President, els xocs florals de la ciutat de València dels més importants de la comunitat valenciana i de tot Espanya. Home, per mi els més importants, però en la realitat és de l'Egoix, és aixina. Heu volgut fer-ho suau. En realitat és aixina. A més, són els únics que han perdurat, i a més hi ha una anècdota molt bonica. Els xocs florals, el Rapenat té 137 anys, els xocs florals 132. N'hi ha una diferència, com veus, perquè l'any siguin de fer-se el Rapenat, ja se va convocar els xocs florals, és a dir, el 1879, que va ser la filla de Teodoro Llorente, la primera regina dels xocs florals. I n'hi ha una diferència d'aquests 5 anys, jo et diré, perquè els 3 anys de la Guerra Civil i 2 anys per l'epidèmia de còlera que n'hi hagué en València. No s'han interromput mai a la vida, ni en dictadures, ni en monarquies, ni en repúbliques, ni res en absolutament. Així era com en altres parts, o sigui, diguem, sí que per motius, diuen que per motius polítics se van interrompir, així nosaltres en València no s'han interromput mai. President, gràcies per conservar aquesta llavor de cuidar les tradicions valencianes. Gràcies a vosaltres. Bettina, que tingues moltíssima sort en el que te queda d'any, que és tot per davant. Moltes gràcies i lo vamos a disfrutar al màxim. Ho va fer molt bé, perquè ho viu molt. I los invitamos, ¿no, Bettina? Los invitamos a que vengan esa noche. Por supuesto, por supuesto. Estic tot el rato esperant a que me diguen algo. Ahí estaré, vale. Jo vull canar, però si no m'invita Enrique, pues no diré. Ahí ho tens. Pues me invita Bettina també. Ahí lo tienes, Ana Muñoz. Y bueno, ¿y la semana que ve mes? La semana que ve mes, tengo cosetes para tú, ya verás. ¿Ah, sí? Yo siempre tengo cosetes para tú. Venga, es que me doy una alegría. Gracias, Ana Muñoz. Así acabamos la nuestra sección de Festa, Cultura y Tradiciones Valencianas. Vents de Festa.